El saben aquell que diu? L'humor va ser la peça clau durant la celebració del primer aniversari del Casal Popular als Escorrelots. Aquest grup, que sempre s'ha caracteritzat per defensar la cultura catalana i l'independentisme, ja fa un any que es mou i organitza propostes al poble. En aquesta ocasió, i per celebrar-ho, l'humorista Joan Soler, fent un homenatge a Eugenio, va ser l'encarregat d'amenitzar la festa i d'oferir un bon repertori d'acudits molt coneguts pels assistents. En Joan, a qui ja havíem vist en d'altres ocasions al casino, ens va voler regalar un parell d'acudits. ¿Saben aquel que eran dos amigos que se encuentran por la calle? Y eso que uno le dice al otro, digo, ¿a que no sabes cómo se llaman los habitantes de San Sebastián? Digo, hombre, pues todos no. ¿El saben aquel que era un hombre que estaba al paro? Esto que se dirigía a buscar faena. Esto que entra en una empresa y el director le dice, mira, si usted trabaja en esta empresa empezará cobrando 1000 euros y más adelante cobrará 3000. Després ja vendré massa adelante, tu. Amb aquestes dosis d'humor, els escorrelots van poder celebrar, doncs, la seva trajectòria. Saben aquell que era un home que va al